El projecte de la Ronda Nord d'Inca es tornarà a modificar i no es començarà fins a finals de l'any 2012. Avui de matí el batle Rafael Torres s'ha reunit amb el conseller de carreteres del Consell, Mauricio Rovira, per repassar el traçat definitiu. La principal modificació es farà al tram que enllaça la carretera de Salva amb l'autopista d'Alcúdia, que anirà més propera al nucli urbà. Els tràmits per la modificació es començaran abans de final d'any, però per les obres s'hauran d'esperar. La nova variant tindrà dos carrils de 3 metres i mig, més un carril bici i un passeig per a vianants. Es una cosa importante saber la opinión del Ayuntamiento, de los ciudadanos de Inca, de los afectados, y por supuesto que esta ronda dé utilidad, tenga una utilidad, dé un servicio, y durante el año que viene, durante el 2012, podamos tener el proyecto redactado.